I un dels objectius més importants per nosaltres també és la seguretat. És la seguretat perquè la gent vingui aquí a les platges i sàpiga, conegui exactament tot el que es pot fer a la platja, tot el que no es pot fer, que se sentin segurs, que es puguin banyar amb tranquil·litat, i això és el que, un dels nostres objectius màxims, que també és precisament el que, amb el que treballa la Diputació. La Diputació de Barcelona, com us deia, ha escollit el nostre municipi per presentar diferents actuacions que fan a les costes, i és molt important, no? Sobretot remarcar que aposten molt fort en aquest sentit perquè han posat més de 800.000 euros, 830.000 euros, no? Que una part d'aquests diners, evidentment, també ens ajuda molt aquí a Sitges. Arriba el bon temps, i quan arriba el bon temps, tots aquells municipis que tenim la sort de tenir platja, de ser costaners, doncs evidentment és el nostre espai natural per excel·lència i allò que intentem explotar al màxim, perquè a tothom li ve de gust gaudir de la platja i hem de donar servei no només als nostres ciutadans, en aquest cas als ciutadans de Sitges, sinó que ens ve tota la gent de la resta de la comarca, de la resta del país i de fora de les nostres fronteres. I per tant volem donar servei i volem ensenyar el millor del nostre municipi a absolutament a tothom i que la gent pugui gaudir d'aquesta platja, d'aquest espai natural que tenim, amb el màxim de seguretat i amb els mínims riscos per la salut. Per tant, volem garantir a les platges, a tots els banyistes, a tothom que ens visita, que puguem tenir un espai de seguretat i de salubritat, higiene a les platges, això és importantíssim, que hi hagi higiene tant a la sorra com també a la zona de bany. I després doncs, hi ha una altra sèrie de riscos de la salut que hem d'intentar minimitzar al màxim, no? Com són el risc d'ofegaments i per tant potenciar moltíssim el servei de salvament i de socorrisme, però també hi ha riscos de picades de medusa, hi ha molts riscos derivats de la llarga exposició al sol i per tant treballem també en aquests sentits. Treballem així en diverses línies, no? Una és el suport econòmic que oferim als 25 municipis costaners. Penseu que la demarcació de Barcelona som 311 municipis, però només 25 tenim costa. Tenim aquesta gran sort de tenir aquest paisatge natural i de poder oferir aquests serveis. Però, per tant, creiem important que aquests municipis que donen servei per tothom, no només pels seus ciutadans, se'ls pugui ajudar a mantenir aquest servei de seguretat a les platges. De fet, és un recurs natural preciós que tenim, però com deien ara mateix, també comporta més problemes. Cada vegada que hi ha una pluja important o de més, la despesa que això suposa per l'Ajuntament, tornar a posar les coses en ordre i tornar-les a tenir bé, és molt gran. I això la gent, els dos dies s'han oblidat que hi ha hagut un temporal. Vull dir, el visitant que vingui aquest cap de setmana, ell ja no sap que ha vist a les notícies que Sitges baixava molta aigua i que hi havia una desgràcia. Ell vol arribar i trobar la platja a punt i trobar-ho tot bé. Per tant, és important i destinem un recurs econòmic important a poder tenir aquestes platges en condicions. I també doncs, fem molta difusió de tots aquests consells de seguretat i de salut, no? Sobretot això, amb meduses i sobretot en la protecció del sol. Els recursos per la protecció del sol, que fem tallers a les escoles, que editem contes dels pirates a la platja i de més, ja no els oferim als municipis de platja perquè som tots qui ens hem de protegir del sol. I per tant aquests doncs, els oferim a tota la població i a totes les escoles que els vulguin utilitzar d'arreu de la demarcació. L'administració en aquest cas més propera, que és l'Ajuntament, i també la Diputació com a administració local, el que vetllem és per diguem, la qualitat més diària, més dels serveis més que s'han de prestar en pròpia temporada. No tant aquestes infraestructures grans, sinó els serveis diaris. Per tant, com deia la diputada, agraïm moltíssim tota la feina que es fa des de la Diputació, des de les diferents empreses que col·laboren amb el socorrisme, amb la neteja, amb el manteniment, amb els serveis de les guinguetes, amb els serveis de gastronomia turístics que es presten a les nostres platges i als seus espais més colindants. Gràcies a tots per fer-ho possible. Que tinguem un gran estiu. Portem uns estius amb resultats turístics espectaculars. Evidentment, segurament, revalidar-los sempre és difícil, però posar-nos aquests reptes com a sector públic, com a sector privat, és molt important i, per tant, continuem amb aquesta línia de col·laboració públic-privada, que és el que fa que ens avancem molt, que avancem molt endavant amb la promoció i amb la gestió turística. Sí, sí, sí.
En realitat és l'excusa per donar. Però si donem això a la gent com a l'APA, i si donem una cosa que és més pràctica, doncs hi ha els consells de salut en quant a prevenció. La veritat és que és una demanda que fa molt, molt de temps, aquesta, per tant, pot estar bé? Sí, pot estar bé.